Molt bé, bona tarda a tots i a totes. Bàsicament ens centrarem avui en el tema de la famosa llei Òmnibus, perquè em sembla que és el tema que més pot interessar. I començaria amb un parell de comentaris previs respecte a com ha anat la Junta de Portaveus avui. Bé, lamentem que hàgim accedit a una fase de gran simplificació i amb el fet que només 2 projectes de llei accedeixin al proper ple. I, encara que sigui de passada, voldria expressar la perplexitat de solidaritat davant del fet que ja portem 3 plens en què veiem bloquejats qualsevol possibilitat de presentació de projectes de llei i, en general, les grans dificultats que té l'oposició en aquest Parlament de presentar les seves proposicions de llei. Amb aquestes ja seran 3 plens que s'ha estat bloquejant el debat i pensem que això no és rigorós en un Parlament modern com aquest pretén de ser. Bé, ja he dit que, més enllà de respondre les preguntes que tindreu segurament a fer sobre el que vulgueu, sí que voldríem centrar el nostre discurs d'avui amb la temàtica de la famosa llei Òmnibus, perquè pensem que és una situació prou greu, estem davant d'un moment polític prou interessant, diguem-ho d'aquesta manera, com per suscitar una àmplia gamma de comentaris. En primer lloc, ens agradaria dir que pensem que estem davant d'un moment clau de la legislatura, en tot cas d'aquest any de la legislatura, en el sentit que s'estan reproduint d'una manera molt previsible, per altra banda, però jo penso que força trista de cara a la política catalanista, els clàssics esquemes de lluita partidista, els clàssics esquemes dreta-esquerra, amb les clàssiques aliances, i pensem que és un error. Pensem que és un error que s'accedeixi en aquest discurs de nou amb aquest joc d'anul·lació sistemàtica per part d'un nou govern de gran part de l'obra del govern anterior. Pensem que les prioritats en aquest Parlament, en aquest país, que no és un país amb estat propi, per tant no és un estat, no és un país lliure, les prioritats han de ser unes altres i per nosaltres tot el que sigui tacticisme, tot i que sigui el clàssic joc dretes i esquerres, no ens passarà desapercebut i mereixerà la nostra crítica. Estem en un Parlament on hi ha una clara majoria nacionalista de partits que creuen en la Catalunya com a nació i exigiríem un comportament diferent en aquest Parlament en conjunt. Pensem que ens estem defraudant en gran part les expectatives d'una part del poble, d'una part important del poble. Bé, però centrant-nos en el tema de la llei Òmnibus, jo intentaria fer el discurs al màxim de positiu possible. Penso que la necessitat de racionalitzar i simplificar el corpus legislatiu, les iniciatives de cara al futur, és una cosa perfectament comprensible, però el que no és comprensible és la manera de procedir amb aquesta llei. Però, ja he dit, nosaltres començarem amb aquelles propostes en positiu que nosaltres, davant d'aquesta situació política concreta, fem. D'entrada, demanaríem, com a cosa absolutament bàsica, una ampliació del període d'al·legacions. Pensem que aquella setmana inicial que s'havia donat ara generosament ampliada 2 setmanes, amb una llei d'aquesta amplitud no n'hi ha ni per començar. Per tant, nosaltres demanaríem una ampliació d'almenys un mes
per fer al·legacions, com és habitual i correspon a una llei de l'abast d'aquesta llei. Una segona proposta que faríem en positiu és que recomanaríem al govern l'obertura d'una roda de contactes amb tots els sectors afectats i amb els grups parlamentaris de l'oposició per tal d'assolir els consensos necessaris. Tant que es parla de vegades de consens, però penso que és una burla al sentit comú el fet de procedir d'aquesta manera tan generalista. No ens estranya, per altra banda, i ens identifiquem plenament amb les reaccions concitades en un amplis sectors de la població, com poden ser aquells col·lectius socials que temen pel tema de la universalitat de la salut per la immigració i fins i tot d'alguns col·legis professionals concrets que s'han significat clarament contrari a aquesta iniciativa. Una tercera proposta que nosaltres fem és que de la llei òmnibus es retirin totes aquelles modificacions legals que no van estrictament destinades a la racionalització de l'administració i a la reactivació econòmica. Nosaltres entenem que aquestes sí que han de ser dues prioritats, però en el temps que ens ha donat d'analitzar aquest enorme projecte, doncs veiem moltes coses que no tenen res a veure ni amb una cosa ni amb l'altra. Bé, també pensem que la manera de procedir amb aquesta llei, ja ho he dit abans, és del tot irregular i atesa la gran quantitat de modificacions legals i temes que tracta el projecte de llei, no n'hi ha prou amb els terminis i amb els temps d'intervenció habituals pels projectes de llei. Vull dir que jo crec que això és de sentit comú. Per tant, més que una llei de racionalització, realment el que més veiem en aquesta iniciativa és una llei escombra. Això és una llei escombra que pretén recollir molts aspectes de la política sectària, fins i tot podríem parlar d'interessos en alguns aspectes, no sé si confessables o no, però crida molt l'atenció alguns detalls d'aquesta llei, com poden ser, per exemple, el fet de retocar el parc del Cap de Creus per tal de requalificar alguns terrenys dins d'aquest parc, la cosa no entenem que tingui res a veure amb la racionalització de res, tenint, com tenim a casa nostra, els parcs naturals i nacionals més insegurs i més legalment desprotegits en molts aspectes, i així ho diuen a nivell internacional, d'Europa. Per tant, ens resulta molt difícil d'entendre aquesta llei com una llei de racionalització. Fins i tot veiem molta trivialització. Veiem que els primers capítols parlen de l'aigua, de l'urbanisme, de l'esport, de la immigració, diguem, amb grans dosis d'inconcreció, i no descartem que algun aspecte que pugui ser positiu, però el tractament dins d'una llei d'aquest tipus ho veiem totalment no factible. Veiem que, per exemple, un aspecte que sí que des de Solidaritat tenim molt d'interès a tocar en un futur, com és el tema de la canalització del Ter fins a Cardedeu, i segurament les importants fuites que hi ha d'aquesta canalització, doncs celebrem que el tema Ter-Llobregat sigui tractat dins del que és l'articulat, però no veiem que amb una llei d'aquest estil es pugui procedir a solucionar problemes d'aquest estil. Per tant, hi estem en contra d'aquesta manera de procedir. Estem en contra perquè vulnera la doctrina del Tribunal Constitucional i el reglament del Parlament de Catalunya en no respectar l'homogeneïtat del contingut, cosa que crec que altres grups també han tingut. I també penso que no és acceptable la manera de procedir perquè menysprea el Parlament de Catalunya amb aquesta manera que té Convergència i Unió de manar per decret. Penso que això és un abús del Parlament, això mostra una falta de respecte important i absolutament mancat dels consensos previs necessaris.
Eh, Entrant en els continguts, simplement m'agradaria donar alguna petita pinzellada. Per exemple, el tema de les greus limitacions en el món institucional cultural que aquesta llei pot suposar, no? El fet de que institucions com el Conca, la Biblioteca Nacional, l'Arxiu Nacional, l'Institució de les Lletres Nacionals, doncs es vegin greument mancades amb la seva autonomia si tot això s'aplica, no? Un altre aspecte que ens ha preocupat molt i que creiem que, que cal denunciar, i ho fem des de Solidaritat, és el tema de donar 3 anys més de pròrroga. Estem a l'any 2011, no estem a l'any 2000. En el tema de l'etiquetatge en català, penso que això és una gravíssima notícia per la llengua catalana i per totes aquelles entitats que van lluitant per l'etiquetatge en català i per la normalització de la nostra llengua a casa nostra. Després de 30 anys d'autonomia ens veiem amb aquesta situació de veure que això pugui ser posat en entredit en aquesta llei. Per tant, no voldria estendre'm més. Hem donat àmpliament la nostra opinió sobre aquest tema i possiblement no voldria exhaurir el temps que em toca per fer un altre comentari d'un tema totalment diferent, amb el vostre permís, que és que és el tema, amb 4 frases hauré acabat, el tema, voldria fer un comentari sobre el moviment dels indignats i la nostra visió d'aquest moviment. Jo voldria dir que des de Solidaritat tenim un respecte per aquest moviment, un respecte no total, en el sentit que, evidentment, hi ha coses amb les quals nosaltres som molt crítics, però crec que seria injust que des d'aquest Parlament, des de les forces catalanistes, no es reconegués el fet que en votació s'hagi votat a favor del dret a l'autodeterminació, cosa que el fet que hagués produït el contrari realment hagués estat una cosa efectivament indignant, però les coses s'han de reconèixer. I voldria dir que des de Solidaritat tenim la sensació davant d'aquest moviment que és crític i que és un moviment, per tant, doncs, que és lliure d'expressar-se en el sentit que vulgui, tenim el sentit des de Solidaritat d'haver complert els deures. Nosaltres ens identifiquem i tenim molt en comú en qualsevol moment que sigui crític amb la classe política en general, admetent en tot moment l'autocrítica i qualsevol crítica que es pugui fer de Solidaritat, lògicament. Forma part del fair play. Però penso que des de Solidaritat podem tenir, davant d'un moviment d'aquest estil, davant del qüestionament que es fa des d'amplíssims sectors, i sectors molt més amples que no pas el moviment dels indignats, respecte a l'actuació dels partits polítics en general i de la classe política i de les institucions, ja dic, tinc la sensació que Solidaritat hem fet els deures, hem presentat moltes coses en la línia del que defensa almenys una part d'aquest moviment, sobretot amb l'àrea de l'habitatge, amb el tema de les hipoteques, amb la nostra oposició, per exemple, al fet no democràtic que representa el sistema d'elecció dels consells comarcals i de les diputacions, i sobre el tema de la falta de transparència que hi ha en tot el tema respecte als sous dels parlamentaris. En aquest aspecte, diguem, no és per posar-nos cap medalla, penso que Solidaritat en aquest aspecte té un punt de coincidència amb aquest moviment, lògicament amb totes les distàncies que calguin, però penso que és així. Per tant, com que potser he abusat del temps de la meva intervenció, us convidaria a fer preguntes sobre qualsevol aspecte que us interessi.
no voldria acabar la intervenció sense dues petites pinzellades. Sempre des de l'oposició sempre es carrega molt fortament contra els governs i així això és el paper que ens toca. Jo voldria felicitar el govern amb una cosa, que és el fet de que, malgrat no haver enviat a cap persona al funeral d'Elizabeth Eidenbenz, cosa que trobo que és molt lamentable, almenys pensa fer iniciatives en el sentit d'honorar la memòria d'una persona que va ser la creadora de la maternitat d'Elna. I l'última cosa que voldria dir, en una línia radicalment oposada, és la nostra enorme sorpresa davant de la situació que s'està produint al Vendrell, on la mera possibilitat de que una força catalanista pogués pactar amb Plataforma per Catalunya ens sembla la cosa més execrable i denunciable, i esperem que això hagi estat, doncs, un error en el temps i una cosa a superar. Nosaltres, des de Solidaritat, i amb això acabo, volíem proposar la necessitat de que hi hagi un blindatge contra l'accés de formacions feixistes i racistes en el que és l'engranatge de les nostres institucions, i penso que seria molt important que totes les forces de tradició política democràtica s'hi avinguessin. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si no hi ha cap pregunta d'última hora, doncs donaríem per acabat. Sí, una cosa només, aquí. Sí. Avui, des de Brussel·les, han fet un seguit de recomanacions al govern espanyol. Una és que vigili, sobretot, el dèficit de les autonomies, perquè posen en risc, diguem, els pactes de control del dèficit i dels compromisos que hi ha. Bé, això no sé com ho valoren, si creuen que és tot plegat que fa el joc a les pressions de Madrid cap aquí, o si realment creuen que això vol dir que des d'aquí ens hem de posar més les piles. Bé, jo el que realment em produeix més perplexitat és el paper del senyor Mas, que ha anat a Brussel·les per aixecar el clàssic dit acusador de sempre, per dir que és Madrid la que és la culpable de la nostra situació de gravíssim dèficit. Jo el que penso és que ja és hora que les forces catalanistes féssim un pensament en comú per anar a l'autèntica arrel de la problemàtica econòmica que té aquest país, perquè nosaltres des de Solidaritat quedem astorats com setmana rere setmana el debat sobre la situació econòmica es produeix i ningú posa el dit a la nafra per denunciar la realitat de l'economia catalana, que és que el país, que és, o l'autonomia, la comunitat autònoma, que és la quarta més rica en producte interior brut, resulta que és la segona més deficitària. Aquí jo crec que aquí podíem parlar d'un últim llibre que ha aparegut, el llibre Sense Espanya, de dos universitaris importants economistes a Catalunya, que ells sí que posen el dit a la nafra, i penso que resulta ridícul el paper del senyor Mas anant a Brussel·les per apuntar allò que és obvi. Jo crec que les solucions en els problemes polítics són una altra cosa. Moltes gràcies.